Bé, aquest matí, aquest solejat matí de dissabte, estem aquí a Sant Andreu a presentar la nostra candidatura en el barri i, entre altres coses, l'objectiu de solidaritat, en el cas que entrés a l'Ajuntament, que indiscutiblement cada dia que passa les possibilitats van augmentant, doncs el que consistirà, en concret amb el barri de Sant Andreu, és la defensa del comerç tradicional català, que està doncs ubicat en aquest barri, i sobretot fer una política de participació dels santandreuencs en aquelles decisions que els hi pertoquin respecte al futur del seu barri. Hem de fer, en certa manera, que la participació de la gent de Sant Andreu en el futur del seu barri es vegi canalitzada a través de la seva participació doncs, en les decisions públiques del seu ajuntament, del seu districte. Hem de fer aquests consells de districtes més oberts i, sobretot, el que hem de possibilitar és que la gent del barri torni a sentir doncs, el seu barri com el que és, el seu propi barri on s'han criat i on hagin de viure els seus fills i els seus nets, que massa sovint han de marxar del barri.